Castelló de la Plana acull les jornades Rebrots d'Arrel, un punt de trobada entre productores, consumidores i expertes on analitzar i debatre els reptes i oportunitats que planteja la recuperació de cultius llenyosos tradicionals. Connecta Natura som una associació sense ànim de lucre formada per diferents persones en també diverses inquietuds, no? I si bé va començar com des d'aquesta voluntat de mantindre, bueno, vinculada en temes de lo millor d'ecologia, no? I de preservació del medi natural, ha començat des de fa uns anys a tenir certa preocupació per la recuperació, multiplicació i també distribució de varietats tradicionals del nostre territori. Estem afincats en Castelló i des d'ací és on organitzem totes les activitats. Les jornades Rebrots d'Arrel s'emmarquen dins d'un projecte europeu que es diu Radiant, en el que Connecta Natura és un dels partners, no? de les entitats que col·laboren. És un projecte europeu finançat per la Unió Europea, per el Fons de Recerca Horizon 2020, i en aquestes jornades en concret ens hem centrat en els cultius, en les varietats fruitals tradicionals dels nostres territoris. Ens alimentem 5 voltes al dia, per tant, és un acte que totes les persones fem. Conèixer les productores d'aquests productes que ingerim és un acte polític. Hem de conèixer les productores, hem de fer sobirania alimentària, alimentar-nos de lo que se fa a la nostra terra, i pense que mercats que aproximen la ciutadania al món rural són apostes grans per poder intercanviar tant siga el productor al consumidor com el consumidor al productor. Nosaltres som Terrenae, som una empresa que ens dediquem a la dinamització a través de, pues, per a divulgar productors i consum agroecològic, i nosaltres hem gestionat el mercat i l'hem organitzat, hem buscat a totes les productores i tractem al final de fer aquesta sinergia. Nosaltres estem en Xert i tenim un xicot d'armada d'ovelles i pasturem, bueno, la nostra base és la pastura diària, tots els dies, i el que fem és cicle natural, cicle biològic de la natura, que és fem criar les ovelles per a que vingui la llet de primavera i estiu. Som el celler de l'Aibola, som una xicoteta bodega d'un municipi de Castelló, que li diuen Aín, és un poble molt bonico, i fem degustacions allà en la bodega, també fem menú per quedar-se a dinar, i fem, ara mateix tenim 3 varietats de vi. La nostra especialitat és el blanc, és una varietat que li diuen xarelo, que normalment s'utilitza per a fer cava. Que hem vingut a portar, doncs, els nostres productes, fonamentalment oli, en totes les textures, en pols, en format de caviar, en botelles d'oli, i després també hem portat unes cremes de garrofa, que fem en la vaina de les garrofes, totalment ecològiques i algunes veganes i pacelíacs. Són com unes, és un xocolata en textura crema. Aquestes mermelades estan elaborades d'una manera natural, utilitzant productes de la zona, de l'Alt i el Baix Maestrat, d'ahir ve el nom de Magistratus, i també ve el nom de Magistratus perquè del llatí magister era mestre, i el mestre de les mermelades, l'alquimista de les mermelades, aleshores li hem ficat aquesta marca per aquestes dues raons. Els productes són naturals. Som productors d'Armela Tírits, al Mas d'en Torres, i això és un projecte que el que vol és posar en valor la producció local, i particularment la nostra, que és a base d'armeles. Llavors el que fem són cremes d'armela, patés vegans en crema d'armela i armeles tostades en espècies, en curri, canella, en pimentó. Venim de Sant Mateu, el nostre projecte és Finca Barenola Vella, és una finca familiar i portem les varietats que tenim a la nostra finca, Farga, Picual i Morrut, i després un multivarietal ecològic. Som la formatgeria La Caseta d'Espadà, estem situats a Eslida, a la Serra Espadà, tenim el nostre propi ramat i elaborem els nostres propis formatges.
Som de la cooperativa La Somniada, que elaborem la cervesa L'Audaç en Soneja. És una cervesa artesana i ecològica i en matèries primes de xicotets productors artesans també, de lo més propet que tenim disponible. El que també busquem en les nostres cerveses és pues, que tinguin una causa també, no? Com per exemple aquesta cervesa que és la Ginkeriana, que el que fa és una part dels beneficis apoya Connecta Natura en el seu projecte de en Ginker, no? De recuperació de varietats frutals. Rebrot d'arrels realment naix d'esta voluntat de donar a conèixer una mica la tasca que fem des de Connecta Natura i no només això, sinó posar en comú a totes les altres iniciatives i projectes a nivell estatal i internacional que també estan d'alguna manera tenint aquesta mateixa finalitat, no? De posar en valor les varietats tradicionals. En aquest cas en concret ens hem centrat en les varietats de cultius llenyosos, que podrien ser els fruiters o també s'inclouen doncs, els castanyers, velloters, i una mica aquesta és la voluntat, no? De donar-li nous usos i entendre que per a tindre una agricultura de futur necessitem ser molt creatius, no? I a vegades aquesta creativitat te porta als teus orígens i a la tradició, i és una mica des d'ací on posar en valor aquests coneixements tradicionals que desitgem d'alguna manera i estem donant a conèixer que la gent entenga que les varietats tradicionals són una peça clau en el canvi climàtic, en la lluita contra el canvi climàtic, i també per a d'alguna manera entendre que formen part del nostre patrimoni cultural. La nostra tasca és custodiar, conservar varietats tradicionals d'hortícoles i de fruiters d'ací de la província de Castelló, també ficar-les en valor i fer prospeccions de potencials varietats que puguem incloure, que puguem replantar, etc. I promocionar-les en general així al conjunt del País Valencià. Som Connecta Natura, que som les que estem al darrere d'esta organització, i no res, jo i la meva companya Clara ens hem encarregat de l'espai de conciliació familiar que estem tractant de fer en cada jornada que preparem. En un principi, no? Per a les adultes que venien a les jornades i anaven amb les seues filles, que estiguen així amb nosaltres, però també hem convidat a les xiquetes que hi havia així a la plaça. Com que va sobre unes jornades al voltant de l'agricultura, doncs hem dut un poc de tot allò que, bueno, lo que treballem. Hem dut les imatges de les varietats tradicionals i a partir d'aquestes imatges pues, tractem els elements principals per a poder cultivar. I amb la terra tenim ahí el raconet d'allò que fem amb les mans per embrutar-nos una miqueta. Hem fet plantejar diferents jocs al voltant dels cultius, de què podem menjar d'allò que trobem en el bosc. Les jornades han tingut, s'han centrat en les varietats fruites tradicionals. Per una banda, s'han fet xerrades de diversos projectes que ja estan treballant amb aquestes varietats. S'han fet dinàmiques participatives per a veure com se podria com incrementar l'ús i el consum d'aquestes varietats, que és un patrimoni dels nostres avantpassats i que tenen molt de potencial de cara al futur, tant per a una major adaptació al canvi climàtic com també com recuperació de la nostra identitat i patrimoni cultural. Jornades com aquestes ens permeten avançar cap a models de producció i consum més agrodiversos, sostenibles i justos, que incorporen tant la cura dels territoris com la dels seus habitants.